Hola a totes i a tots. Hola a tothom. Aquí teniu la primera part del 7è vermut de la ràdio dels nostres amics de Saviesa Popular amb un convidat misteriós. Sí, els nostres amics de Saviesa Popular han investigat i han interrogat el nostre convidat misteriós amb preguntes tancades que no sempre surten com teníem previst. Preguntes habituals sobre el lloc de residència, família, professió, activitats actuals. Una investigació alegre i amigable que diu més dels nostres primerencs interessos, de com cataloguem a les persones i que ens va situant dins de l'espai-temps el nostre convidat misteriós fins fer-lo un més del grup. Tot seguit teniu la primera part amb la introducció realitzada per la nostra benvolguda Montse Bueno. Bé, estàvem aquí fent xarleta i ara ja ens posem les piles i comencem. A tothom que ens escolti, hola, benvingut. Avui estem en el nostre programa mensual, més o menys, 3 setmanes, 4 setmanes, que anem fent del Saviesa Popular. I el programa d'avui és a partir d'una pel·lícula que vàrem veure la setmana passada. La setmana passada vàrem veure Misterioso Asesinato en Manhattan, d'en Woody Allen, en què els protagonistes, que són el mateix Woody Allen i la Diane Keaton, i l'Alan Alda i la Anjelica Huston, es troben amb una vida quotidiana bastant rutinària que es veu trencada per un assassinat, un presumpte assassinat. La Diane Keaton i el Woody Allen, un matrimoni bastant snob del New York de Manhattan, es troben perseguint una mica la pista del seu veí que pensen que ha mort la seva dona. No faig cap spoiler, aquest és l'inici de la pel·lícula. Vam veure Woody Allen, que no és un autor fàcil, vam veure una estètica no gaire comercial, tot i que molt americana. Vam veure una trama divertida, que és el que havíem, en sentit de l'humor, que és el que havíem demanat, i a més que hi hagués una història d'amor, que de fet ho és, perquè aquest va i ve de la matrimoni fa que aquest matrimoni acabi tenint una mica de salseta. I, clar, com ho fem? Portem en Woody Allen de convidat? No és possible. Portem la Diane Keaton? Hòstia, no. Jo què sé, què fem? No, doncs dic, fem d'investigadors. La Diane Keaton i el Woody Allen a la pel·li fan d'investigadors, ens ensenyen com fer-ho i nosaltres avui farem d'investigadors. És a dir, tenim un convidat misteriós que no sabem qui és. Sabem que es diu Dani i el que farem durant aquest matí és anar fent rondes de preguntes que ell només pot respondre amb sí o no. Sabem que és un home i sabem que es diu Dani. Poca cosa més sabem. I si algú d'aquesta taula el coneix fora d'aquí, ha de fer com si no el coneixés. O sigui, ha de fer preguntes tan poc centrades com qualsevol... Bueno, centrades en el sentit de que sap on va, com els altres. I llavors ja comencem. Potser li diem la benvinguda a aquest convidat misteriós. Bon dia, convidat misteriós. Bon dia, un plaer estar aquí amb totes aquestes persones. Espero que puguem gaudir tots junts i a veure si endevinen el meu personatge. Segur que sí, que ens ho passarem bé. I això és un esforç per ells i per tu. Ells per fer preguntes amb resultats sí o no, i tu per controlar-te, perquè hem dit que podem deixar dir-te el no ho sé en un cas molt concret. D'acord?
Per tant, és un exercici. I li dèiem a en Ramon que farem rondes, perquè així no has d'anar allò corrents cap aquí, cap allà. Podries fer-ho, però no. Em poso més de la taula estirat. Sí, això, no? També. Però no, has donat una idea, Com l'anuncio del Pronto. Has donat una idea, exacte, Montse, com l'anuncio del Pronto. Ui, ves, no em digueu aquestes coses, que a mi se'm dispara la imaginació. Total, que començarem per rondes. Jo aniré notant tot allò que anem preguntant, perquè tindrem un retrat robot, i després ell ens desvetllarà si anem encertats, si no, en quina profunditat ho hem fet. No dubteu a fer preguntes, No, tranquil·la. les que siguin, tot és benvingut, tot aporta informació, sí? Doncs vinga, endavant amb el nostre resolució de misteri. Amb qui comencem? Comencem amb l'Ernest, sí, Ernest? Vale. Què li preguntaries a en Dani? Vius al Penedès? Sí. Viu al Penedès. Vale, continuem amb la Maria. A Vilafranca? No. Al voltant. Als voltants? És aquesta la pregunta, Xavi, concreta més. En un poble del costat. Sí. Per tant, és poble i no urbanització, Vinga, ya descartem moltes coses. Juan, pregúntale algo a este señor a ver qué te responde. Yo a este señor solamente le puedo preguntar si es de Vilafranca, porque otra cosa no lo sé. Bueno, ya lo han dicho, pero... A ver, ¿tienes curiosidad por saber cuál puede ser su cuál ha podido ser su profesión o si todavía está trabajando, por ejemplo? Por la cara me parece que trabajando, ¿no? Entonces, puedes preguntarle sobre su vida profesional, pero como te dice sí o no, pregúntale algún tipo de profesión a ver si iba por ahí su profesión. ¿Qué tipo de profesión tenía? No, esa es una pregunta abierta. Solo te puede contestar sí o no. ¿Usted ha sido, digamos, albañil? No. No albañil. Molt bé. No, Albany. Carmen, ¿qué? Está la cosa ¿Es que le conoces? ¿Colaboras con la Montse Bueno? Soc jo, Sí. Sí, ya pasa. Venga, pregunta. Dolores, uy, ¿yo qué le pregunto? Pues nada. Que solo lo conozco. Pues por eso, Por eso. aquí está la cuestión. Debemos averiguar cosas de él. Por ejemplo, pregúntale cualquier cosa que te apetezca. Yo lo conozco. ¿Conoces a Sant Sadurní? Perdó? Coneixes Sant Sadurní? Sí. Sí. És de la comarca, Bueno, ya está. A veure, ara preguntarà la Montse. ¿De lo que te dedicas tiene que ver con la lectura? A lo que te dedicas, ¿qué significa? Montse, ¿Tu trabajo? concreta. ¿Tu trabajo? ¿Tu trabajo como profesional? O sea, si como profesional se dedicó a la lectura, sería la pregunta, porque ya está claro que está jubilado. Sí. Si como professional es va dedicar a la lectura. Això és el que li vols preguntar? Sí, se dedica a la lectura. Ara, en la aquest actualidad. moment, et dediques a la lectura? No ho sé. Bé, Bueno, jo que el conec, eso es como sí, como... està vinculat. Está A la lectura, vinculado. sí. Ay, que vamos Però bien. no cobra. Vamos bien, No vamos bien. cobra. No cobra, no? No cobro. No cobra per llegir. Pregunta. Què li preguntaries? Està relacionat amb les escoles? En quines escoles? Escoles de gent petita? De nens. Estàs vinculat a les escoles de nens? No. Aviam, perquè l'Ernest i perquè fem recull de com anem, us dic el que fins ara amb aquesta primera ronda ha sortit. En Dani viu al Penedès, no a Vilafranca, viu a un poble, no va ser albanyil, col·labora amb mi, està relacionat amb mi, amb la Montse Bueno, sí, coneix Sant Sadurní com a habitant del Penedès, està vinculat al món de la lectura, d'alguna manera sí, i no ha treballat amb nens, ni està treballant amb nens. Sí? Molt bé. Següent pregunta, Maria. Havies treballat amb algun banc o amb alguna caixa?
No. No entitats financeres. Que havia fet manteniment amb empreses. No. No manteniment. No m'entén. Venga, Juan, ¿Qué tira por las profesiones, a ver qué profesión puede haber. A ver si la aciertas. ¿Que ha sido conductor de autocar? No. No. Alguna que sea verdad. ¿Alguna que sea verdad? Pues lanzar tiritos. ¿Tú que tienes alguna idea? ¿Como conductor? Sí. ¿Como conductor? Si utiliza la conducción para... O sea, ¿has sido conductor? Él ha dicho que no, ¿eh? De conductor ha dicho Pero que él no, ha dicho Juan. de autocar. De autocar no. Y no he sido solo de vehículo particular. Esteu estirant la llengua, tu no t'hauries d'estirar la llengua. Aviam, la pregunta... Era. Dani, la pregunta és, tu utilitzes la conducció per a algunes coses que fas a la vida? Sí. Jo diria que sí. Que sí. La conducció és important a la seva vida, sí. Sí. Vale. Entre altres coses perquè viu a un poble, eh? Sí. Dolores, Es que... Que ha trabajado de profesor. No. no has sido professor. Montse. ¿Eres lector de la EVA 354? No. Ai, te quería pillar. Ara s'has deixat una mica fora de joc. Sí. Ara anem a saber què col·labora amb la Montse Güell. Clar. Ernest, més preguntes. Espera, et poso en situació, el que han dit fins ara, perquè l'Ernest no hi sent massa bé. ¿Colaboras? Ui, que no entenc la meva lletra. No ha treballat en manteniment, no ha treballat amb entitats financeres, no ha sigut conductor, però sí que la conducció és important per ell amb les coses que fa. No ha estat professor i no és lector de l'EVA 354. Què li preguntes? Fas de taxista? No. No ets taxista. Molt bé. No és què? Taxista. Taxista no és. Tot i que, i aquí faig una pista, tot i que ell porta gent. No és taxista, però porta gent. Quan fa de conductor, porta gent. Maria. Ara s'ha quedat fora de joc la Maria. Sí. A veure, què podem preguntar? Podem preguntar sobre la seva vida personal. Vale, Home, sigueu cotilles. Sí. Estàs casat? Sí. Casat. A veure, Xavi, no et controlis. Pregunta, cotillea. No. Ets republicà? Ets republicà? No, això no és una pregunta. Les ideologies no. Pregunta coses que puguem constatar. Si la Maria ha preguntat per la parella, tu pots preguntar per una altra... Has tingut fills? Sí. Ara, di un número de hijos posible, Juan. ¿Cuántos hijos tiene? No, solo te puede responder sí o no. Tú dile un número. Un número, 25. 25 hijos, no. No tiene 25 hijos. Han endevinat un número, Us ha donat una pista. Ha dit el Juan ha endevinat un número. Vale. Uy, ya está. ¿Colaboras con tu mujer? Oye, esa pregunta. No. Esa pregunta No va después. Jo diria que sí. Vale, no. Sí. Yo ya ponía una mesa ya. ¿Colaborar como colaborar? Esa pregunta no vale, porque no. o colaboras con tu pareja Exacto. o vas mal. Exacte. Llavors, A ver, puntualitza jo creia més si i- col·labores en quin sentit. En el sentido Marital? del trabajo. De treball. Del trabajo. Sí, professionalment havies treballat amb la teva dona? Vale. Sí, Sí, seria sí, això? seria això. Tu havies treballat amb la teva dona? Sí. Ha treballat amb la dona? Molt bé. Mira la Montse, quina cara de por. Sí, porque estoy pensando, la tengo la pregunta. Que cuida a los nietos. Cuides nets? Sí.
cuida nets. Molt bé. Vinga, Montse. ¿Con lo que te dedicas actualmente ayudas a las personas? Sí! Ay, que te voy pillando. Ay, que te voy pillando. Ernest, et toca. Gràcies, Ramon. El Ramon avui va corrent tota l'estona, cap un cantó cap a l'altre. Aviam, què en sabem més a partir d'ara? Que no és taxista, que està casat, que té fills, no 25, que ha treballat amb la dona quan ha estat un professional, que cuida nets i que ajuda, en aquest moment, una de les seves tasques és ajudar les persones. Què més vols preguntar? Treballes pel servei social? No, està jubilat, En tot cas, si treballa, no hauria de ser per serveis socials, que seria una administració, sinó per alguna altra cosa. Què podria treballar si ajudés a les persones i no fossin serveis socials, que fos què? Ets infermero? Ets infermero? No. No. Voluntari de la Creu Roja? Es lo que iba a preguntar yo. Cuando le he dicho lo de ayudar a la persona... Aviam, pregunta important. És voluntari de la Creu Roja. Sí, es lo que iba a decir yo. Molt bé, què més, Xavi? No hem esbrinat quants fills té encara, Potser hauríem de centrar la pregunta aquí, o no, fes la que vulguis, Ets de Cabanyes. Ets de les cabanyes? No. No. Juan, retoma la pregunta de antes. Él ha dicho que del número 25, tú le has preguntado si tenía 25 hijos, él te ha dicho que no, pero que habías dicho uno de los números que sí que tiene. Por tanto, pregúntale si tiene 2 o si tiene 5. De hijos, ¿no? Sí. ¿Cuántos hijos tiene? ¿Que no? Tiene dos. No, si tiene dos. ¿Tiene dos? Tiene dos, ¿no? ¿Los dos varones o varón? Espera, no te embales. A ver, ahora Dani se da cuenta, nuestro invitado, No, que és correcte el que m'ha dit. I jo hi he respost bé. Ara convenia amb els nets. Vale. O sea, correcte. Tienes que, claro, si te ha dicho que de 25 en uno de los dos dígitos de ese número está el número que tiene de hijos, o le preguntas por el 2 o le preguntas por el 5. Claro. ¿Por qué quieres preguntarle tú? Según le ve la cara, por el 2. O sea, tú afirmas que tiene 2 hijos. ¿Es cierta l'afirmació? Sí. Bueno, 2 hijos, molt bé. Carmen. Bueno, yo retomando, él dice las cabañas, yo digo, ¿vives en Vilobí? Vius a Vilobí? Sí! Sí! Dada important. Ja van sortir coses importants. Què més? Él acompaña a los nietos al colegio. Los nietos. Claro. ¿Los acompañas al col·legi? Sí. Sí. Montse. Ostras, es que a mí no se me ocurre. T'han sacado. Bueno, ens queden moltes coses, hem dit coses capitals, però... Sí. Ostras. Me quedo bloqueada, Bueno, espérate, anem entre tots a ajudar la Montse. A Sí, veure, què li podem preguntar? Sí, voluntari de Cruz Roja. Et repeteixo per on anem, així l'Ernest ho sent i també li serveix a la Montse. No és infermer, és voluntari de la Creu Roja, no viu a les cabanyes, té 2 fills, viu a Vilobí i acompanya els nets a l'escola. Que a partir d'aquí, què se t'acudeix preguntar-li? Per exemple, no sabem encara a què es dedicava, sabem que és voluntari de la Creu Roja, però no sabem a què s'ha dedicat professionalment. Podríem llançar alguna pregunta, però no en una professió concreta, sinó en un àmbit de professió. ¿Ha sido maestro? No, aquesta no val, perquè ens ha dit que no ha sigut professor, per tant, no seria aquesta. Obrim un altre àmbit, per exemple, ni albañil, que seria construcció, ni entitat financera, que ha preguntat la Maria, ni educació. Busquem una altra àrea de negoci professional. Aviam què podria ser. Algo... vale. De alimentación.
Has dedicat al món de l'alimentació? A repartir alimentos? No concretem tant. Si diem En la l'àmbit de l'alimentació ja... En el ámbito de la alimentación. ¿Sí? Sí. D'acord? S'alimenta no. Es dedica a l'àmbit de l'alimentació. Què li preguntaries? L'alimentació. Sí, es havia dedicat com a professional, De cuiner. Ara, de cuiner? No. Oh, perdó. Ens hem topat. No cuiner. D'acord. Maria. Ara no sé. Comercial d'alimentació, No. de beguda... Comercial, no. És a dir, intermediari, tu vols dir, eh? Sí, Intermediari, no. No. Si no és cuiner i no és intermediari, què pot ser, Xavi? Amb el món del cava. El món del cava, que seria No. típic? No. Juan, Ha sido conductor. y dale, que no. Que sí, Cada uno tiene sus cosas. A ver, Juan, escúchame. Se dedicó al mundo de la alimentación. No fue cocinero. No fue intermediario, o sea, no fue comercial. Y tampoco ha sido al mundo del cava. ¿Qué queda en la profesión de alimentación que no sea estas La cosas? alimentación. ¿Ha tenido algún, cómo se dice? Que tiene un huerto. O, Ha sido productor de alimentación, ¿te refieres? bueno. ¿Ha tenido el huerto hortaliza. o la plantación Claro. o una granja o algo así? Bueno, yo me ha venido o sea, un huerto, decimos, Genial. donde siembra la fruta. No. No ha sido productor. Vale. Vale, Carmen. Es que... ¿Qué pregunta? Carmen es que Carmen tiene Claro. similitudes en su vida profesional con Dani. Ahí queda eso. Vale, pues pregunto, ¿trabajaste exclusivamente en el negocio familiar? Sí. Negocio familiar. Sí. Dolores, ¿a qué se dedicaba tu hija? La que tienes contigo hoy aquí. Estaba trabajando allí pero ahora no me sale. Si de no es- carnicera, De carnicera. Por tanto, estaba en una... carnicería. Muy bien. Y esto es una... O sea, una carnicería es un... Que sí ha estado catalán, en el obrador. Un obrador. Pero es un comercio, una tienda. Tienda, Pues la pregunta podría ir por aquí. Pregúntale eso a Dani. Bueno, porque era un hacía negocio- carnicero. No seas tan concreta. No seas tan concreta. Pregúntale algo más amplio. El que... ¿Se ha tenido qué? Es que no me sale. No hace... ¿Se ha tenido qué? Claro, si ha tenido huerto, no. No, huerto no. Vale, Ya hemos dicho que no. No me sale, mira. ahora Tu no hija me sale. estaba en una carnicería. En una carnicería. Y una carnicería es una... ¿Es una? En una tienda. Ah, pues pregúntale eso a Dani. ¿Que ha tenido tienda? Sí. D'acord. Mi pregunta es, ¿te dedicas en la actualidad a la distribución de alimentos a las personas? No sé. No ho sé. No lo sé. No sabe, porta no res. A veure, Dani, en unes coses tenim troncalment, ja tenim més o menys situat. Ara cal anar a polir. Sabem, anem al començament, Ernest? Sabem que de tot allò al començament de si viu al Penedès, Vilafranca, sabem que viu a Vilobí. Per tant, sabem on te resideix, a Vilobí. Sabem que s'havia dedicat, havia tingut un negoci familiar, per tant, a Vilobí entenem, no? Sí, per tant, havia tingut un negoci familiar a Vilobí. Sabem que està casat, que té 2 fills i que és voluntari. En aquest cas sabem que és voluntari de la Creu Roja, però ja tenim un perfil de persona. Molt bé. Arribats a aquest punt, què creieu que ens falta saber d'una persona? Sabem on viu, sabem quina és la seva situació familiar, sabem a què s'havia dedicat professionalment i sabem que és una persona que fa voluntariat. Què més podríem saber d'aquest senyor que tenim aquí?
Viuen els pares? Els teus pares són vius? No, no. Quants nets tens? No, així no, No. perquè és pregunta oberta. Ah, sí, però és que jo anava a preguntar una altra cosa. Ah, doncs preguntar. Estàs a Càritas? No. No. Ai, però... No ho sé ben bé. Xavi, vinga, fem aquesta última ronda. I després seré jo la que preguntaré. Que viene el lobo. Vinga, sense conyes, que aquest home el braç se li està dormint. Ai, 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 ai. Pregunta-li això dels nets tu, però marca un número de nets, aviam si encertes. Tens 4 nets. No. Venga, Juan, vamos a pulir los nietos. ¿Te le pregunto ahora? Ha dicho... No, No, él ha dicho si tiene 4 nietos, ha dicho que no. Pregúntale otro número de nietos. 3, sí. ¡Vale! Ha sido telepático eso. No digo 4, vamos a ver. O sea, si no son 4, son 3. Oye, podrien ser 6, o podria ser 1. Que té 3 nets. Però ell ho ha donat per suposat, perquè des del seu punt de vista eren 3 i s'ha acabat, i ha encertat. Carmen. Com a voluntari estàs amb algun banc d'aliments? No. ¿Qué hace el cocinero? Ya le han dicho esta, tal vez. Pregúntale si cocina en casa. ¿Qué cocina en casa la señora? No. Un momento. ¿Esto es un prejuicio? ¿Por qué tiene que ser la señora quien Que si la cocine? ayuda la señora. Sí, y dale. Entonces, ¿quieres decir que es ella la que cocina? La pregunta es, ¿cocinas tú en casa? ¿A poco cocina en casa? Sí. Sí. ¿Ves? Te ha desmontado el prejuicio. Vinga, Montse. Venga, Montse. ¿Participas en la actualidad activamente en la EVA 304? Activament potser no, però sí. Sí. Participes, vale. D'acord. Molt bé. Què fem amb les persones? Heu vist el que fem? Com hem... El que m'interessava d'avui, a part de que investiguéssim, que també en Dani, és que quins temes hem anat a buscar? Què hem anat a buscar? Hem anat a buscar, primer de tot, les preguntes eren sobre on vivien. Per què? Perquè necessitem situar les persones. És una cosa que fem, d'acord? Situem. I primera, ets del Penedès? Vius a Vilafranca? No? Al final sabem que és de Vilobí. D'acord. Quin és el següent tema al que hem anat? La professió. O sigui, com etiquetem a les persones? Tu vius a tal lloc i la professió. És important per nosaltres saber-ho. I de vegades preguntem molt concret quan és molt més fàcil amb preguntes obertes demanar per una àrea de negoci, si volem parlar. Sistemes financers, molt bé. La Maria ha dit, Caixa, banc, ha obert la porta als sistemes financers. Albañil es muy concreto. Si hubieras dicho construcción, podías haber incluido els electricistes, els mañans, i no, en canvi, construcció, albañil només és albañil. El món de l'educació, si era professor, tal, però podíeu haver dit educació. Per això, quan heu dit alimentació, ja hem pogut concretar cuiner, productor, comercial, finalment és la venda al detall, no? És tenir un negoci. Però ja hem etiquetat on vivim, a quina professió et dedicaves, perquè com que ara estàs jubilat, ens interessa com et guanyaves la vida. D'on treies les garrofes, vaja. Després hem anat a la seva vida personal. Estàs casat? Aviam, quina és la teva situació? Tens fills? Tens nets? ¿Los llevas al cole? Los llevas al cole? Ets un bon avi? I llavors ja la dona és quan diu, cuina la teva dona, oi? Cuines tu? Cuidado. Però no li ha dit cuines tu, no? Li ha preguntat, ¿ayudas a tu mujer? Claro.
Entonces, ¿por qué das por sentado que cocina su mujer? Que si le ayuda a su señora, bueno, sí. Por tanto, das por sentado que ella cocina y él le Pero no me ayuda. ayudaba. A ti no te ayudaba, bueno, ya, pero... Ya, pero es más Por eso le he joven. preguntado. Però ell t'ha dit que cocina, ara nos explicarà, En tot cas, fixeu-vos que definim a les persones per una sèrie de coses i són les que ens ajuden a catalogar. Més que no saber qui és en Dani, a catalogar el Dani, que està a Vilobí, que tenia una botiga, que està casat, que té fills i nets i que es dedica al voluntariat. Però això del voluntariat ha sortit com de passada. Bueno, sí, de pasadilla, ¿verdad, Carmen? Era una pista. Vale. Era una pista bastante buena. Ja no li preguntaré al Dani que em digui, que ja no et demanaré que et presentis com a professional, ni com a marit de, ni com a senyor de, ni com a res d'això, sinó que et demanaré que ens expliquis si trobes a faltar alguna cosa més amb tot això que t'han preguntat i que ens expliquis què és per tu el voluntariat. Vale? Fins aquí la primera part. Al proper podcast podreu escoltar la segona part descobrint el nom complet del personatge misteriós, la seva personalitat, les habilitats, juntament amb els vivencials comentaris, les observacions i experiències que ens aporten els nostres amics i col·laboradors de Saviesa Popular. Fins aviat! Ona Villas, 107 FM. Escolta'ns a través d'internet per onabitlles.cat.